anem a esquerra, aquí Martí Cubas, professor de la universitat i coordinador de Pagoda. Se han explicat. És que m'han abordat així a mi. De la catedral de Pagoda, València, Castelló, en tot el País Valencià, el que diuen és cada euro
invertís en l'administració pública significa perdre en mans del moviment associatiu. I no només això, sinó que la reversió en el cost que hi ha personal, seguretat social i l'IRPF i IVA és major que la inversió. Per tant, anem a deixar de parlar les subvencions cap al moviment associatiu i anem a parlar d'inversió pública. Perquè això és una inversió pública molt rentable. Això per una banda. I per altra banda tenim el tercer sector, és el jaciment de treball més important que n'hi ha i que n'hi haurà en el futur. Perquè la intel·ligència artificial, la mecanització de les coses que se poden mecanitzar, això va a tindre, però vamos, a tope. Però el que no se pot mecanitzar és la relació de les persones, la cura de les persones. I això serà l'única cosa que ens salvarà respecte al treball que podem fer els humans en el futur. Gràcies per estar aquí, gràcies per convidar-me i gràcies a tu també per la teva presència. Gràcies, Oriol. Jo crec que també el treball que se va fer des de la Fundació és molt important, sobretot que deix formació a les entitats, però formació a les associats també i coordinar projectes que seran interessants. Sobretot al costat de la gent. Però també és important el treball acadèmic, el treball des de la càtedra, que d'alguna manera confluís el treball acadèmic amb l'administració, sobretot amb el coneixement de les universitats. Jo crec que ahir us explica un poc més a través de la càtedra. Buenas tardes a todos y a todas. Muchas gracias por estar aquí y por bueno, participar de una jornada como esta que yo creo que hay que poner en valor, ¿no? Yo vengo en representación de la Cátedra Coca-Cola que está apoyando la jornada, pero si se produce esta es gracias al esfuerzo de muchas personas, equipo técnico que está por aquí, organizadores y sobre todo asociaciones, como decía Julio, entre ellas la Fundación de la Junta, que es el Consejo de Cultura, ¿no? Somos uno más que queremos pues, aportar nuestro granito de arena. Somos una cátedra institucional que es fruto de un convenio entre, antes era la Consejería de Participación y Transparencia, pero la Consejería de Presidencia y la Universidad de Valencia. Es una cátedra que está enfocada a realizar tareas de investigación, de formación, de divulgación y de transferencia de conocimiento en materia de asuman más responsabilidades y dar cuentas a la población.
en serio y se puedan dar pasos en esa dirección de facilitar ese acceso y generar pues, una ciudadanía mucho más rica y muchas más posibilidades de la en definitiva, enhorabuena a los organizadores. Reitero mi agradecimiento por recoger la palabra de Julio que no tenía esa oportunidad. Nosotros, desde las cátedras, nos hemos unido ya a las veces que también la había invitado. La verdad es que, digamos que quiero poner de manifiesto aquí que hay un interés en estos momentos porque efectivamente esa cultura participativa pues, se promueve. Muchas gracias. Sí, yo también estuve esta semana. Estamos en contacto con el director general en estos eventos y que de alguna forma pues, ya estás pues, dando la cara y estamos acercando también a las organizaciones, a las entidades y a la ciudadanía. ¿No? La importancia que tiene. Era un poco
empresa se multiplique y de verdad la inversión, que es una inversión que fa la Generalitat, pues tenga un estudio. Así que muchas gracias por invitarme y bueno, clausura de estos más. Ya diré clausura. Ser utilitzats per la ciutadania perquè aconseguisca acomplir
amb el seu objectiu. Una ciutadania sabedora dels seus drets i responsable amb els seus compromisos. I per entrar ja en matèria, presentaré breument als intervinents que tenen entre 5 i 8 minuts cadascuna per explicar el seu punt de vista. He dit breument perquè tenim el temps molt just i hi ha una altra mesa després de la nostra i no podem passar-nos. Per tant, anem a començar per Anna Noguera Montagut, que és la que no ha pogut vindre i encara passarem un vídeo. És doctora en filosofia i doctora de sociologia per la UNED. De la seva etapa com a política només diré que va ser molt activa i va englobar com a regidora de l'Ajuntament de València i diputada autonòmica. També ha sigut i és col·laboradora de revistes de filosofia i de pensament polític i articulista en premsa. Ha escrit diversos llibres en coedició i a soles i com a membre del Consell Valencià de Cultura ha participat activament en l'informe emès sobre el dret d'accés, tema que se formarà ara, que ho explicarà ella ara en aquest vídeo. I nosaltres ara ens retirem un moment perquè podem veure-ho també. Lluita contra la pobresa, igualtat
de gènere, consum responsable, aplicacions, governabilitat democràtica, participació social, educació, sanitat, etc. ¿Qué quiero decir con que esto es muy importante? Porque no se trata de tener acceso para contar estas cosas, lo que nosotras estamos haciendo, que también porque es importante visibilizar lo que hacen las organizaciones de la sociedad civil, muy importante, porque es realidad social que normalmente está infrarrepresentada. No solo es que contemos lo que hacemos, sino también lo que opinamos y qué propuestas tenemos de cambio para esta sociedad que las necesita. Porque los cambios sociales nacen en los movimientos sociales. Y si eso no está representado, si no tenemos las voces de la agenda política o la agenda de los poderes económicos, nos estamos perdiendo gran parte de la historia. Y sobre todo nos estamos perdiendo la parte de la historia más esperanzadora. Entonces, eso por un lado creo que es importante, ¿no? Ese párrafo lo expresa. ¿En qué consiste la colaboración? Bueno, pues consiste en que colaboramos, facilitamos algunos materiales y también propuestas de cobertura para actividades que hace la coordinadora, pero también actividades que hacen las organizaciones socias, ¿no? En ese sentido, pues, por ejemplo, hemos tenido coberturas de especiales de un año, por ejemplo, de la guerra de Ucrania, la COVID, pero también hemos tenido una cuestión que era un espacio muy, muy importante, que era un espacio semanal que hemos mantenido como durante un año y medio en un programa de radio, en el Magazine de las Tardes, o sea que es un programa de entretenimiento y de información dirigida a todo el público, o sea, no era un espacio de estos que tú tienes a las 2 de la madrugada que no ve nadie, o sea que era de 4 a 7 y nuestro espacio era a las 5 y media. Entonces ahí teníamos 10 minutos cada semana, 15 minutos, para hablar de la realidad, de la actualidad internacional desde el punto de vista de las organizaciones. No solo de las ONG desde aquí, porque nosotros nuestra vocación es que las personas protagonistas tengan la voz. Entonces, hablaban sobre todo de organizaciones socias con las que trabajamos en países de América Latina, de África, etc. O sea, podíamos estar hablando de discapacidad en Uganda. ¿Cuándo se ha podido hablar de estas cosas, ¿no? Estábamos hablando de conflictos, de violencia de género, de pues bueno, países de temas variados, de los países centroamericanos, Colombia, defensores de cuestiones de defensa de derechos humanos, muy vinculadas también a la acción de las empresas de nuestros países, ¿no? Entonces, de temas de los que normalmente no están en la agenda y, bueno, por ejemplo, aquí estaba apareciendo antes el grupo, ¿no? Estas organizaciones sobre derechos LGTBI en El Salvador. Pues de todo eso se hablaba en ese programa. Y ese ha sido un espacio de aprendizaje muy, muy importante para nosotras. Porque hemos visto las dificultades que hay en digamos, trabajar profundamente con un equipo de periodistas que vienen con las mismas, con los mismos estereotipos y que hay en la sociedad sobre el trabajo que hacemos y sobre la pobreza y sobre la desigualdad, etc. Muchas veces nos pedían como temas más escabrosos, ¿no? Entonces, nosotras cuando les planteábamos unas opciones que son más de empoderamiento y de participación política para cambios en profundidad, les parecía como algo que no respondía a lo que uno espera cuando va a hablar de un proyecto de cooperación, que espera que vayamos a hablar de que ayudamos a los negritos de esta manera, ¿no? Entonces, eso no sé, pero vamos, que un poco era esta cosa. Entonces, fue un proceso de aprendizaje súper interesante, porque al principio nos costó mucho. Y de hecho, en el grupo de trabajo de comunicación que tenemos en la coordinadora, nos planteamos muchos debates sobre esto, ¿no? Pero al final logramos entendernos, ¿no? Y eso es lo importante de esto. También había, dentro del convenio, pues, por ejemplo, la cobertura al menos una vez al año de un tema de una manera muy transversal, que nos planteábamos desde presencia en este tipo de programas, pero también, por supuesto, en los informativos y quizás también en la película de la semana, porque también tuve esa cobertura. Pero, por ejemplo, con esa serie del 21, tuvimos en el programa Boda de Estrada, que es que ahora es el Cosas de Casa, bueno, de Chimo, ahora, bueno, pues antes, ¿no? Pues ahí teníamos, tuvimos 19 minutos en un programa como ese,
También hablábamos de que representantes, o sea, de trabajar un poco la formación con, los, con la plantilla, porque es importante para nosotras trabajar el enfoque de la información, no solo, no solo que haya cobertura y que haya presencia, sino que sea un enfoque transformador que contribuya a esa ciudadanía crítica y realmente informada, ¿no? Entonces, que no nos quedemos un poco en el ámbito asistencialista, sino que vayamos más a un enfoque de derechos humanos, ¿no? Los retos pendientes, voy rápido, pues transversalizar más la cobertura, estar más en espacios informativos y todavía más en espacios de entretenimiento. La aparición en bloques y secciones no tradicionales, o sea, que no nos quedemos en el bloque de sociedad, que cuando estemos hablando, por ejemplo, de fiscalidad y de impuestos, estén las organizaciones sociales que tienen mucho que decir sobre cuestiones de la financiación o los temas impositivos y también en todo tipo de políticas económicas, porque cuando hablamos, nosotras nos dedicamos a trabajar con pobreza y desigualdad, y eso es economía y política, no es sociedad, es economía y política. El hambre es política. Otra cuestión, contar desde las propias organizaciones es un reto con recursos suficientes para responder a trabajar de forma profesional con los medios de comunicación. Y esto es algo en lo que tenemos que trabajar las organizaciones sociales mucho, porque no tenemos los medios, no nos dotamos con medios. Y por último, trabajar en romper con esos estereotipos sociales que hablábamos antes, con ese conocimiento superficial, y porque los medios trabajan con escasez de tiempo y lo automático es reproducir los estereotipos que ya están. Romper con eso es mucho trabajo y en eso tenemos que trabajar con más. Y ya pues. No només acudixen als mitjans de comunicació, però des de l'art ho fan, com si fos una publicitat d'elles, sinó que també intervenen en la programació, fan crítica, fan programes, o sigui, és un camp molt extens el que n'hi ha aquí. Molt bé. Ara, la següent, també. Carmen Montalbà Ocaña, que és doctora en Sociologia i professora de la Universitat de València. Forma part de l'Associació de Dones Investigadores i Tecnòlogues i té una ampla experiència en consultoria, investigació i docència en els àmbits de participació ciutadana, política social, gènere, planificació i avaluació de polítiques públiques. Molta especialització, eh? Ara es va parlar, pues, crec, de les minories i la desigualtat en un món interconnectat. Bien, bueno, primero que nada agradecer a José Ignacio, a Juan Medina y a Joaquín Martín Cubas estar presente en este espacio que también tiene el marco de la Cátedra Pagoda, que yo quiero muchísimo porque he participado de ese proyecto y de su gestación. Yo no voy a hablar, me voy a salir del guión, no voy a hablar del acceso a los medios de comunicación, no conozco el tema. Creo que esto daría lugar también para abrir un buen melón si tuviéramos tiempo de debatir del consumo de la información a través de otros medios, sobre todo en sectores más de juventud, que sería el tema de las redes sociales, y cómo ya hay movimientos sociales y movimientos de lucha, por ejemplo, y de reivindicación en la Unión Europea para que las lenguas minoritarias o la representación de colectivos indígenas esté de otra manera en todo este mundo de las redes sociales, ¿no? Es decir, cómo están viviendo la violencia, la agresión y la exclusión y la invisibilización en esas plataformas, con lo cual estamos hablando de unos esfuerzos, pero tenemos otras cajones que seguir abriendo y otros retos que seguir enfrentando y casi que no nos da la vida, ¿no? Tenemos uno y empezamos el siguiente. Yo hablaría del derecho al saber como esa parte que está integrada dentro del área de la transparencia y que de alguna manera es indisociable de la rendición de cuentas y de la participación ciudadana, y que todo esto prueba esto que se ha intentado llamar buen gobierno o gobierno abierto. Fijaros que mal vamos cuando tenemos que adjetivar la palabra gobierno, ¿no? Y todo esto además viene, conocemos todo el proceso histórico
de lo que ha supuesto la deslegitimación de la acción política y la acción de gobierno, ¿no? El derecho a saber se plantea como ese esfuerzo por abrir las instituciones, por generar transparencia, por cristalizar las políticas públicas, pero en la práctica, ¿en qué se ha convertido el derecho a saber? En la práctica podemos ver que ese derecho a saber no se corresponde con lo que los ciudadanos o la ciudadanía necesariamente quiere saber. Y esto es muy importante porque lo que hemos hecho es desligar la política de transparencia de las otras dos partes. Es decir, mi tesis o mi planteamiento es que es imposible una buena política de transparencia si no damos cobertura a los otros escalones. Primero, a la participación ciudadana, y la participación ciudadana es la que tiene que plantearse aquello que quiere saber, no aquello que ellos quieren que sepamos. Esto es muy importante. Porque luego nos encontramos portales de datos abiertos nutridos de datos, una austeridad de datos, una pornografía de datos. Y nos preguntamos, ¿pero quién accede a estos datos? Hay pues colectivos especializados, algunos investigadores, periodistas, pero la ciudadanía no accede al dato. Primero, ¿qué es el dato? Ya esto nos daría lugar a toda una reflexión que me llevaría al campo de la sociología sobre el peso de ese neopositivismo y de esa datacracia, ¿no? Que no aporta en sí mismo conocimiento o información necesariamente. Es decir, al dato hay que darle sentido. Y en este punto, lo que me ubicaría, el marco en el que me ubico es el movimiento Justicia de Datos, en el que participan además muchas ONGs internacionales, sobre todo en Latinoamérica, y el feminismo de datos, que lo que ha hecho es darle una vuelta a eso. Y ha dicho, frente a esa pornografía de datos, para que esto tenga sentido político, lo que tenemos es que, y para que el dato tenga sentido, es partir de la pregunta. Y la pregunta viene de abajo. La pregunta no viene de las instituciones. La pregunta viene de abajo. E incluso estoy segura que la pregunta se está haciendo todos los días en todos los espacios que hay dentro de la administración. Es decir, yo siempre he dicho, si nos vamos a atención al paciente y escuchamos todas las reclamaciones que hay ahí, nos vienen muchos ecos del malestar social en el ámbito de la sanidad pública, por ejemplo. Y lo tenemos ahí, es que no hace falta hacer procesos de participación, lo tenemos ahí, esa información está. Entonces, partir de esa pregunta ciudadana para realmente responder mediante, y ahora viene la otra parte que plantea el paradigma de la justicia de datos, responder no solo con el dato, sino que el dato tiene que estar acompañado del contexto, tiene que estar acompañado del proceso histórico. Algunas de las personas que hemos estado aquí, o que estamos aquí, hemos estado en la exposición previa que la Fundación Tortasú ha hecho arriba, que habla del histórico y de la visibilización de los movimientos sociales, de las colectividades, de las asociaciones, en la historia de esa construcción, ¿no?, por lo colectivo y por el bienestar social. Fijaros que esa información que aporta esta exposición tiene un valor cualitativo que nunca la va a tener el dato. El dato tiene que tener un relato para que realmente incorpore un sentido. Y esto tiene que ir acompañado del contexto y de la historia. Es muy importante. Y esto es muy importante y no es tan difícil. Porque lo que estoy diciendo es posible. En tercer lugar, para llegar a responder a esta pregunta, ¿qué es lo que necesita saber todavía? Muchísimo dialogar con la ciudadanía y, por desgracia, con la ciudadanía que peor lo está pasando. Es decir, no sé, la cita previa, el certificado digital, la firma, no sé qué, es decir, todo esto también es derecho a saber. Todo esto también es ese derecho a la comprensión y este planteamiento de cómo comunicamos a la ciudadanía. Y en cómo comunicamos a la ciudadanía, los aliados no necesariamente tienen que ser solo los medios de comunicación, que por supuesto, y que también, sino que los aliados en esa forma de comunicar, que tienen que contrarrestar esa sociedad de la posverdad de la que hablábamos también antes y se hablaba al inicio, tiene que sostenerse en aquellos soportes de comunicación que están hoy por hoy más consumidos y más utilizados por la totalidad de la población. Y volvemos a ese soporte que tenemos todos los días en nuestras manos, que se llama el móvil, las redes sociales y las plataformas
visuales, dan contenido al dato, generando un relato. Y ahí sí que hay potencia, y ahí sí que hay posibilidad. Ya nos han hecho un trabajo bestial explicando qué pasa con la producción de la chufa en Burkina Faso, ¿no? Eso tiene más potencia que cualquier dataset. Y es más, el dataset puede estar acompañado de esto, no necesariamente de histogramas, gráficos, etc. A esto me refiero. Es decir, tenemos que ingeniarnos para tener soportes de comunicación que realmente hagan frente a esa sociedad de la posverdad, que lo tenemos bastante complicado para hacer competencia a esto. Sobre todo, vuelvo a decir, los colectivos más vulnerables. Muchas gracias. Estirar el perfil de eso. Voy a disculpar también el móvil porque soy una persona muy
Me despertaré en ese cara. A les dones. Primer, per què he començat a fer un què, que són els canals de comunicació i informació, no? De avui en dia. Perquè, com Emilia ha dit, soc sociòloga i politòloga i los chicos del Maíz, que són un grup valencià, diuen la televisió, la gent socialitzador, per encima de família i de l'educació. Les que de la informació de sociologia, nosaltres també altres politòlogues, sabem que bueno, els mitjans de comunicació són un agent socialitzador que transmet valors, estereotips, idees de com és el món i la realitat, no? Pensa en volta. Genera també discursos, marca l'agenda política. I per això penso que és important que reivindiquem que els grups participen, no només de la televisió o la ràdio, sinó possiblement també dels espais en les xarxes socials d'aquests propis mitjans de comunicació. I per això organitzacions com les Somos Más de Gente, la que hi ha de l'ONGs, volen tindre també presència en les xarxes socials, perquè saben que és important per arribar a un grup de la ciutadania que no s'informa per altres canals i després a altres grups de la ciutadania que ens informen per els altres canals, però també per a comunicar. Si tornem a aquestes preguntes de què, qui, quins, per què, per quina raó, quan, com i quan, el què, ja ho estem parlant, no? Aquests drets, també de l'accés a la informació, transparència, la participació, i en un context de constant canvi de les pràctiques i de la quotidianitat de les pròpies persones, no? Dels hàbits que tenim, però també dels canals. Ara el periòdic no és el paper. La televisió està amb els canals, no? Però no veig les persones de comunicació. A punt, està a punt televisió, a punt internet, a punt ràdio, d'acord? Bé, exacte, gràcies. Quan parlem del qui, des de les ONGs, m'entendran també també de qui és titular de drets, titular de responsabilitats, titular d'obligacions, no? Aleshores, qui és titular de drets, quan parlem d'aquests drets? Els grups, els col·lectius, però els col·lectius organitzats, els que s'han institucionalitzat o qui no s'ha institucionalitzat, no? És a dir, qui no s'ha configurat com una associació, com una plataforma, ja no tindria dret a participar. Les persones a nivell individual, després, qui és titular de responsabilitat? L'Associació Ciutadana i Comunicació és titular de responsabilitat perquè s'ocupa de què parlem, no? Aquestes coses. I qui és titular d'obligacions? Titular d'obligacions és l'administració pública i en aquest cas també els diferents canals de televisió. Per què és important que parlem d'aquestes coses? I me vaig a votar ja al final perquè no tinc molt mal rotllo. Pense que per una qüestió de democratització. I per què penses que és important que parlem d'aquestes coses? Perquè encara no s'han garantit, no? Que és part del perquè d'aquestes coses, perquè no s'ha garantit aquest dret. Possiblement perquè posa en risc a tots els grups, no? Afavorir la democratització. Per tant, pot fer que ens faci veure que som subjectes de drets, perquè veure a associacions, a grups organitzats que reivindiquen i que manifesten que hi ha una sèrie de problemes i que podem actuar, ens faig veure que som subjectes de dret i podem actuar en relació a aquests problemes que ens encontren en el dia a dia, no? A banda, això suposa també que hi ha una repolitització, és a dir, que l'única forma d'actuar de la ciutadania a nivell polític no sigui cooperar en unes eleccions cada 4 anys, sinó que se veja en els canals de comunicació i d'informació que els informen dia a dia, que tenim una altra forma d'actuar diàriament, que pot ser comprant, que pot ser més just, responsable, que pot ser en el barri, que hi ha una altra agenda política i que tenim agència, i que es poden ser uns altres discursos, i que per a... i que un dissenyador ha d'establir i garantir aquests drets. Doncs, Carmen ha fet referència a la burocràcia, la discriminació directa, l'establiment de criteris, no? Les escletxes que ja n'hi ha prèviament en la nostra societat, en la nostra estructura social i que se poden reproduir, quin coneixement, quines competències i quines capacitats de la ciutadania en quant a la relació amb l'administració, l'escletxa digital, ta-ta-ta, i una qüestió relacionada al gènere, el temps. Quan convidem a participar a l'algú, sabem que, per exemple, les dones tenim més dificultat a l'hora d'encaixar la nostra vida en participar en el temps. I també, en molts casos, en moltes situacions,
Sí. Sí, bé, continuem, no tenim molt de temps, hauríem d'haver començat a les 8:30, que són les 8:10, i volia fer dos o tres comentaris abans de donar la passa als intervinents d'aquesta taula rodona, que més que res està orientada a com podem afrontar en el futur les coses que ja s'han dit, les realitats que ja s'han exposat en la primera taula rodona. És una taula rodona que vol parlar de les línies i accions per garantir la compliment del dret d'accés. La taula està representada bàsicament per persones que han tingut alguna intervenció o alguna responsabilitat o tenen alguna responsabilitat en la regulació del dret d'accés de la Corporació de Mitjans de Comunicació, l'antiga de televisió que s'ha notat a l'hora la ràdio i la televisió en la comunitat valenciana de caràcter públic. Però no n'hi ha representants del Consell Assessor de Ràdio i Televisió Espanyola, que també és una xarxa de comunicació pública, ni tampoc de la xarxa de ràdios i televisions municipals. Però, en qualsevol cas, podem parlar perfectament del tema. Jo recordo quan vaig tindre responsabilitats de direcció de la televisió espanyola, hi havia un organisme que deia Consell Assessor, no sé si això continua encara, o una modificació de la regulació de la televisió espanyola, però és Consell Assessor, recordo que estava molt ben representats, però era un consell que quan participaven els partits polítics, sindicats, institucions valencianes, etc. És a dir, que estava molt ben representat com un dret d'accés a l'ús dels mitjans públics, és part de les organitzacions polítiques, les organitzacions sindicals, i això es veia després, i més presència per el fi de la programació, eren ells inclús en determinats moments el Consell Assessor controlava de manera de pilotatge garantint que estava molt representat del Partit Popular i del Partit Socialista, perquè en un mes o en un trimestre s'havia tingut 2 hores i 32 minuts de representació de veu pròpia en la divisió. També està molt ben representat a l'Església, clar, la missa del dissabte del diumenge, el que ha fet la televisió espanyola, per exemple, la Iglesia Catòlica, és una programació molt fixa, no? No sé si té que voler concordar, en fi, és una altra manera d'accés als grups religiosos. Però la pròpia organització d'accés dels moviments socials no estava molt representada. O perquè no tenien força, o perquè això encara no s'arribava a un control d'aquestes característiques. Estic parlant de fa molts anys, no? La realitat actual és molt diferent, jo penso. Abans de parlar també vull fer referència a un article que va publicar José Ignacio Pastor, un informe que parlava de la situació de la situació del sector audiovisual al nostre país i promovent un creixement sostenible i divers. Un informe que va fer de la Fundació Alternatives en l'any 2022. I José Ignacio Pastor ahir va escriure, amb el títol de Asignatura Pendiente, com estava regulat en diferents autonomies a nivell estatal el dret d'accés. D'aquest article vull portar així una informació que em va donar, em va resultar molt curiosa, i és que aquesta manca de representativitat dels moviments socials que jo he parlat, que n'hi havia fet sempre,
també té que ser un moviment que està registrat, perquè és operatiu oficialment, que té una regulació legal. I inclús també és un punt a favor que formi part d'una federació estatal, és a dir, que tingui representats en altres autonomies. En primer lloc, vaig donar la paraula a Albert Vicent, company periodista, i que en l'actualitat és responsable de la televisió social de la televisió a Punt i de la ràdio també a Punt. Cal dir que cal recordar que així es va tancar una ràdio televisió pública, Canal 9 i Canal 9, i que es va tornar a obrir els mitjans de comunicació públics en el marc d'un govern britànic, un govern progressista. Per tant, em sembla, parlant abans amb l'Albert, que ha hagut i hi ha en un futur també una voluntat molt directa de connectar immediatament amb una societat que va quedar orfana de mitjans de comunicació pública en la seva llengua. Sobretot m'interessa, Albert, que parles quines col·laboracions manté en aquest moment a Punt amb el que són moviments socials o moviments representatius d'aquestes noves tendències i en el futur. La pregunta de l'auditori és fins a on pot col·lidir el dret d'accés amb el dret d'admissió. És a dir, hem de donar dret d'accés a qualsevol col·lectiu que tingui representativitat, independentment dels que siguin els seus valors. Hem de donar dret d'accés a qualsevol. Igual no. Igual mai s'ha de plantejar que no tot el món ha de tindre accés als mitjans públics. Sense que això se consideri una censura. Això ho planteja com a després, nosaltres en la Corporació de les Agències de Comunicació ja hem dit que hem regulat formalment el dret d'accés. Quan apareix a Punt, ve una càrrega professional, malgrat el temps que està tancat en el nom, una càrrega professional que relaciona Ràdio Televisió Valenciana en el nom, la nova Ràdio Televisió Valenciana en el nom. Relaciona perquè està en el mateix edifici, perquè hi ha una herència d'un ADN que transmet un costat a l'altre. Però som una societat que ha de començar a relacionar-se de zero amb la societat. Com s'ha relacionat la societat? Bé, la direcció del Consell Rector, en aquest moment, comencen a pensar que n'hi ha una que està bé amb un sistema de lleiatges, el sistema educatiu, el sistema cultural, els moviments socials, ser sensibles i estar robats a allò que us planteja. La coordinadora de la Consell de Lleiatges ve en ells, però que en ells s'ha d'acord. En altres casos, som nosaltres els que han acudit a altres organitzacions a dir-los si volien ballar amb nosaltres. I allà establim una sèrie de relacions, com no tenim res regulat, ens acollim a l'instrument més usual, que és el conveni. El conveni com a document entre dues parts, que en base a una sèrie de punts en què estan d'acord, se planteja aconseguir els objectius comuns. Això està regulat per llei, la llei de convenis, té una regulació que a nivell estatal amb autonòmica, té uns registres, té unes maneres de funcionar, i el conveni és un document que té una estructura en si mateix. Una clàusula primera que té marca aquests objectius n'hi ha, com es va desenvolupar aquests objectius. Per tant, això està regulat i s'acollim allà. Encara que no hi ha una regulació formal, s'acollim allà. Comencem a desplegar els convenis que funcionen en la part social, com has presentat abans, molt ben explicitat Carmen, i altres la part cultural, la part ambiental, o sigui, ja m'agradaria saber més els que ens podem mover. Quins són els mínims que han de recollir aquests convenis? Bé, hem de ser coherents a la nostra llei de creació, en el nostre llibre d'estil, si guarden el ràcord de tots aquests documents que ens regulen, aquests convenis poden tirar endavant. Si no, evidentment, no podem passar perquè no s'havia de filtre del Consell Rector i de la Direcció General. Per tant, aquesta és la principal base que tenim que es volen de les dues parts. I després, a partir de vostè es volen, hi ha un article 5 de la llei de creació, que són principis que cal observar la restricció del servei públic. Allà està tot aquí. Hi ha un ventall altíssim per començar a treballar els governs. Doncs això és el que han fet. Pràcticament vaig a posar alguns exemples perquè crec que seria millor que després parlarem i en debatirem, però per exemple, abans Carmen ha fet referència a l'última campanya de Pobresa Cero, que s'ha començat la setmana passada, hem de dir que d'una manera transversal a Punt va dedicar 30 minuts de televisió a una campanya que el Pobres la Pobresa Cero, 53 minuts en ràdio i 4 publicacions en ràdio. Per exemple, tenim aliances molt fortes
l'última fila del llibre, 10 dies de durada, nosaltres vam dedicar 38 minuts en televisió, 7 hores i mitja en ràdio, 5 publicacions en la web, la colla de punt parant en totes les seues intervencions que fa, allà a Vives va actuar un dia per matí per al públic infantil, i va donar presència televisiva en tots els informatius de la casa, els magasins de la vesprada, els magasins d'humor, el programa infantil, la colla civil. Més transversalitat, jo crec que no se pot donar. És un poquet, els objectius que nosaltres tenim. Escola Valenciana, hem sigut capaços de crear en ells material didàctic per sempre per difondre la figura de Lluís García Barrera. Però també som actius i proactius en tot el tema de les trobades d'escoles en València. Jo crec que a punt de ser molt proactiu en tota la relació que tinga, en totes les organitzacions socials que toquen a la seva porta, sempre hi pot trobar en la seva porta. M'agradaria acabar ja, és prou destacat, i sobretot per els que venen, l'exemple de l'AMBA. L'AMBA, nosaltres tenim un conveni, d'aquest conveni és establir unes relacions per col·laborar amb iniciatives d'interès públic destinades a millorar i promoure la visibilitat de la diversitat d'opcions afectives i sexuals, operar les estratègies contra la discriminació de les persones LGTBIQA+, aquest conveni que avui també renovem amplia en la lletra, a més de prevenir, informar i assessorar en relació a la SIDA, la DH i altres temes de salut i prevenir accions contra la ja sabeu que l'AMBA, per exemple, fa moltes accions. Una d'elles és la setmana de... el que ve a ser la setmana del mes, des de l'Orgull. Doncs bé, l'última edició, des de l'Orgull del 2023, va dedicar a Televisió. La Televisió de Públic va dedicar hora i mitja de continguts, la ràdio 3 hores i mitja, la web concentrades, a punt va participar en la cosa pròpia de la manifestació de l'Orgull, hi va haver una emissió de separadors amb la bandera de CTV, la veu de totes, un dia, i la nostra de la cadena va dotar també la bandera de CTV. Vull dir, això és el proactiu. Per tant, ja sabem que ens falta molt per recórrer, que tenim molts col·lectius que toquen la porta, que no tenim tantes mans com s'acabaria per abastar tot el territori, però aquest és un poquet el que estem fent, el que tenim a l'espera que aquesta comissió mixta que hi ha entre el Consell de Territori i el Consell de Ciutadania articulen un text que ens diuen que vehicular-lo d'aquesta manera, o el que no ho heu fet, i ho millorem més tard. Moltes gràcies per la vostra intervenció. Ara té la paraula Lina Soler de Quilis, que està participant en aquesta taula rodona en representació del Consell de la Ciutadania i de la Comissió Mixta creada per a garantir el dret d'accés de la Corporació Valenciana de Mitjans en el de Comunicació. Bé, en primer lloc, gràcies per convidar-nos a participar en aquesta jornada tan interessant en intervencions prèvies que ens donen a entendre i a veure millor en què consisteix tot això del dret d'accés i fins i tot amb exemples, perquè de vegades veiem que la pràctica va un poc per davant de la regulació. En aquest cas, jo em sento si ens estigueren demanant tota la vegada que acceleraren la feina que aquesta comissió mixta té per davant. I bé, vinc a contar-vos més o menys en quin punt està tot aquest treball. Abans, no sé si ho sabeu, però el Consell de la Ciutadania va modificar, va actualitzar els seus membres fa uns mesos. Abans hi havia unes tantes persones en el que formaven part d'aquest Consell que van treballar de valent i profundament en les qüestions de dret d'accés. I aquesta comissió mixta, com a conseqüència d'aquests canvis, s'ha renovat fa este mes mateix, a principis de mes. Va fer la primera reunió d'alguna manera per organitzar el treball respecte a aquest reglament del dret d'accés que pretenen fer els mitjans públics. Recordem que estem parlant totes les hores que estem parlant sobre la falta de desenvolupament normatiu, doncs aquest reglament és el que falta fer. Tot això ve de la Constitució, de determinades lleis que va
estan desenvolupant-se arrel de la legislació dels serveis de la tele pública, dels mitjans públics, i acaba d'alguna manera en este reglament. No? Això és un poc el gran tret, el canvi que hauria de tindre. No? I bé, en aquests moments què estem fent? Estem analitzant altres reglaments, estudiant-los, estem estudiant bibliografia també, i hem quedat en fer un pla de treball que inclou com a primer pas aquest estudi, aquest anàlisi bibliogràfic i d'altres experiències, com es va parlar de Televisió Espanyola, la Televisió Andalusa i crec recordar que de què tenia Madrid, si no m'equivoque. I després analitzarem també una proposta d'esborrany que ens va deixar l'anterior Consell de la Ciutadania, la Comissió Mixta, no? Estos membres treballant en un company del Consell Rector. I analitzarem també aquesta proposta, aquest esborrany, i la idea és fer un informe, una espècie de full de ruta per a que aquest reglament siga una realitat. Per a situar-nos, aquest reglament, la Comissió Mixta, vol que siga algo d'alguna manera exemplar, és a dir, que siga el més complet possible per a garantir totes aquestes coses de les que ens heu parlat en intervencions anteriors. No? I bé, en aquest informe analitzaria les necessitats que tenim i els nusos en els quals podem trobar-nos. Ja Julia ha anticipat algun, com per exemple qui és el titular d'aquest dret d'accés, no? Perquè d'alguna manera la Constitució es parla de grups socials i polítics significatius, a la llei de creació 5/2016 dels mitjans públics es parla de grups menys visibles, per exemple, i tot això com conjuminar-ho d'alguna manera per a abarcar, a abraçar el màxim possible i seguir, no? L'objectiu de tot això, conceptualitzar el dret d'accés també és important, també és un altre dels nusos. I perquè parlar de qui seria titular d'aquest dret d'accés, en moltes ocasions el que hem de fer és crear un reglament va al detall. Val? Aleshores, a nosaltres ens toca explicar o determinar quins són els criteris i els requisits que hauran de complir aquests col·lectius o aquests grups socials per a ser titulars que estiguin entre d'accés. D'alguna manera s'haurà d'acotar, perquè tots i cadascuna de les persones que vivim en la comunitat de l'Estena no poden ser. És a dir, haurem de fer cas d'alguna manera a requisits que es comentaven, que s'han anat aplicant al llarg del temps, que hem vist també en l'experiència que s'acaben de comentar, i tot això haurem d'anar articulant-ho i descrivint-ho de manera detallada i molt clara en aquest reglament. I bé, també, conforme s'ha avançat també, haurem de tindre una perspectiva multicanal, no? Perquè ja no tenim només la tele, sinó que tenim la tele, la ràdio i més canals, no? Com la pàgina web i el que es puga anar creant, perquè com sabeu el sector audiovisual és un sector en moviment, en un moviment molt ràpid. Aleshores les coses canvien molt pront, a molta rapidesa, i hem d'estar al dia, no? S'ha comentat en una cosa molt interessant, no? Que seria com es defineix una cosa. La cosa de vegades es defineix també a través del límit, no? I els límits en aquest cas serien podrien ser conforme has comentat i aprofitant la vostra experiència de sentir que estic a través de aquest contracte en programa i per supost la llei de creació. Així que aquesta és un poc la feina que tenim ara per davant, la Comissió Mixta de Dret d'Accés, i esperem que
siga este reglament que ens esteu demanant en tanta insistència per l'altra banda necessària per a garantir, no oblidem que l'objectiu últim és garantir aquesta pluralitat que alhora garantís un sistema més democràtic. Aleshores, no de perdre de vista aquest objectiu de fons que és el més important. Moltes gràcies. Ara té la paraula en Rafael del Port, l'actualitat està jubilat, però va tenir una llarga experiència en tasques de producció i porta-se la veu del Consell Rector al voltant d'aquesta regulació d'accés en la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. Moltes gràcies, Caño. Bueno, gràcies a ti, que com a membre representen este acte. S'ha de dir que soc el membre d'aquest Consell Rector, que soc el membre que representa la plantilla i ha de vigilar les condicions laborals no només d'aquesta plantilla sinó també de les empreses que treballen per a l'UNI. Seré breu perquè a més jo crec que el més interessant és el que comptava Albert com a cap de projecció sobre els convenis i també de la nova comissió que representa l'UNI. Ara fa un any vaig intervenir en aquest mateix acte en la jornada que va marxar a FICOM i parlarem de molts objectius i de moltes propostes per a regular i impulsar el dret d'accés dels col·lectius als mitjans públics de comunicació. En què ha canviat la situació des d'aleshores, podríem dir, en un any? Comptem amb una corporació amb òrgans com el Consell Rector que ha de determinar el procediment intern per a l'exercici del dret d'accés a recursos socials i polítics significatius de conformitat amb el que es disposa en la seva llei de creació i també en la llei de construcció. També un Consell de la Ciutadania, perquè hi ha un Consell de la Ciutadania que en el seu informe de 2022 fa una proposta per garantir l'exercici d'aquest dret d'accés i, com he dit, s'ha constituït la Comissió Mixta també, com vaig dir l'any passat, la corporació actual compta entre les seues deficiències un pressupost insuficient i el que és pitjor una falta de personal manifesta. Els nous mitjans estan dissenyats per oferir uns serveis informatius de ràdio, web i televisió, com ja parlat, però és impossible la producció pròpia de programes i de transmissions que s'han d'externalitzar, que s'ha de fora de la producció. Cada vegada que pensem en programes que tracten d'afavorir l'accés dels grups socials, hem de saber que la corporació ha de realitzar una convocatòria, obrir una finestra, per parlar de la possibilitat de la finestra com a convocatòria, per a que els productores facin propostes de programes de contingut social. Tal com s'ha fet, crec, per a els programes de ficció, sèries, minisèries, programes sobre la memòria democràtica, etc. El passat 10 d'octubre, la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació va publicar les necessitats de producció per a la futura graella. Sobretot el que queda de l'empresa 24. Entre la tipologia de formats que es busquen, trobem un concurs de tira diària, un magazín de ràdio diari, un gran programa de prime time del plató, programes d'entreteniment i un programa per promocionar l'oferta turística de la comunitat valenciana i un programa dating en tira diària o per internet. Dating és programes de cites, de parelles. La responsabilitat de la programació d'APUNT és de la Direcció General i de la seva Direcció de Continguts i Programació, en la que el Consell Rector delega el contracte programat i el pla de treball. No hem vist cap format relacionat amb els grups socials directament en aquesta però tampoc hem vist cap proposta de format de qualitat cultural o d'aprenentatge del valencià, com ara ha desaparegut un programa treballador. D'això podríem parlar. Quant al tema pressupostari i finances importants, la corporació ha presentat a la conselleria corresponent un pressupost per al 2021.
exemple, que en lloc d'augmentar el de 2023, es veig ja reduït o en les mateixes... Recorde que en el pacte PP2 de la Govern de la Generalitat a punt figura en el capítol reducció de la despesa política. I diu textualment, apostarem per un model de ràdio i televisió pública que siga racional amb la conjuntura econòmica. En poques setmanes veurem el resultat d'aquesta proposta. Quan estigui la llei de pressupostos o quan, en tot cas, la llei de govern. I per acabar, no podem oblidar que el pròxim 29 de novembre commemorem el 3er aniversari del tancament de la televisió valenciana. Per món dir, ja ha passat el temps. I tal com vaig dir ara fa un any sobre aquest tema, 4 anys, 6 mesos i 12 dies després de l'apagada de Canal 9 de 2013, decretat pel govern d'Alberto Fabra del Partit Popular, el 10 de juny de 2018 arranca les emissions regulars de televisió amb la programació definitiva cap a un mural de 2014. 4 anys, 6 mesos i 12 dies. Tens de cuidar, no? Home, vaig a canviar totalment la idea que teniu un article que fa referència al moderador i teniu també la proposta que van elaborar del Consell de Ciutadania al Consell Rector, perquè era la obligació del Consell de Ciutadania, que és un òrgan consultiu, i que diu que la van presentar a final de setembre, el 17 d'octubre del 2022, i mai s'ha reunit la comissió mixta, fins ara. No ha hagut la comissió mixta. Ha tardat un any perquè també no hi ha molt especial per a la pròpia corporació, canvis de la presidència del Consell Rector, de eleccions, etc. Jo, sobretot, el que voldria és fer-vos una crida. Així també tenim gent important de la tele, tenim a Ferran Bárbares i a Rafa Avilar, que són secretaris respectius, que són les funcions que també hem fet, tècnics del Consell Rector i del Consell de Ciutadania, però també a les entitats socials. Perquè nosaltres, com a missió, així com té, la millora de la dieta mediàtica de la ciutadania. I no pot haver una dieta mediàtica rica si no s'aporta el punt de vista plural i divers de la societat. Això és bàsic. I això la gent se queda amb la culpa perquè és quan mengem un sol estrès, quan mengem sol és distracció i no altres elements que a més estem mal, estem fotuts. I el concepte de dieta mediàtica és un concepte de Bernardo Diagnòstic que en l'any 2006, l'any de la televisió, planteja que com a reforma de televisió. Bé, no ho puc arreglar. A lo que era, intentant concretar. Van fer un gran treball de presentar un full de ruta, full de ruta és individuals, però amb quatre destinataris. I això ho farem a pregar, està també penjant a la web, que està en l'informe del Consell de Ciutadania de Barcelona. Quatre destinataris que ja n'estem treballant. Estem treballant en conscienciació, però acabarem treballant en la denúncia. I advertís que anem a fer. Primer, la pròpia empresa, la pròpia corporació, objectius i idees. Segon, els propis treballadors, els professionals, consells informatius, també són importants. Tercer, els propis moviments socials, que estan fotuts en moviments socials. Tenim que, i més d'una situació, no només valenciana, que també, sinó una situació internacional del president de l'extrema dreta, de la falta de diàleg, de la falta de debat. I quan les administracions sobre els públics estem fent treballant. Hem treballat i tenim una llei, l'última llei aprovada per les Corts Valencianes, de l'anterior legislatura, sobre participació de la ciutadania. I ahí diu clarament, i això és un treball de segon, d'introduir el dret d'accés a l'informe, el dret d'accés a mitjans de comunicació, perquè sense visibilitat, i això la gent que treballa el feminisme ho sap molt bé, sense visibilitat de les organitzacions no existeixen. Sabeu la quantitat de pasta que s'utilitza per a influir en les xarxes socials, com s'ha dit també, no som els nostres informes, com dia avui, i quants inclús per a les fake news, per a intoxicar-nos dins. Les entitats ciutadanes que treballen de forma col·laborativa, que es preocupen
Tinc que dir que, com ho dia Albert, sí que hi ha una sensibilitat i s'ha estat aprofitant des de la part tècnica, a través dels convenis, a través de la veu, és que hem anat per bon camí, però el segon camí depèn moltes vegades no s'ha desenvolupat la regulació. Tenim una Constitució que complirà 45 anys en no res. Què diu aquesta de llei, com hi ha la moderadora de la primera taula, i no se complís? Que diu l'estudi este, que també el diu l'enllaç, que i ara explicaré el preocupat. Tenim una llei de mediació que diu tres sistemes o tres modalitats d'accés, de dret d'accés. Tenim un acord programa formal i tenim un acord de programa que, per cert, des del 2020 està la caducat i s'ha aprovat en el juny del 2023. Una vergonya de funcionament democràtic en general. I ho dic perquè, independentment de qui estigui governant, les regles de xoc n'hi ha que posar-les i complir-les. Me preocupa molt el que està comentant la companya, el del reglament. Fa falta el reglament, perquè sí, però no és únicament el reglament, perquè sí, el reglament és impossible. S'ha parlat abans de l'escolta activa de la ciutadania. És un tema que els convenis formen part d'una massa legal, com diria Albert, però va més enllà. Hi ha tres modalitats. Una, el que seria el dret d'antena, que seria el reglament, jo soc una associació, som un col·lectiu, volem participar, volem exigir, bueno, com s'ha regulat això? I què tipus de solució s'hi dona? Pot haver un programa directe, un horari determinat que valen passant les entitats, pot haver una qüestió de fer posar la carxofa quan hi ha un tema del dia mundial o de fora, aquesta és la seva directa entera. Que això, possiblement, el reglament pugui ser la línia més adequada. El moderador ha dit una qüestió que diria en un article d'Andalusia, però jo no estic d'acord. La llei valenciana de participació no parla d'això d'un significatiu. La llei del País Basc, qualsevol grup pot ser significatiu, perquè a vegades els grups més disruptius fan avançar els que pensen fora de paisa, fan avançar el pensament de la societat. El problema és com s'ha regulat això i com se dona veu a uns i altres. Però és molt important això, perquè no són les grans i de fet, els partits s'han preocupat molt d'aparèixer, els sindicats apareixen algú i les organitzacions no lucratives soles gràcies a aquests convenis és el que solen aparèixer. L'altra modalitat és la global. I la modalitat global és que hi ha que impregnar, com estàu dient, com estàu dient també, tota la graella, tota la comunicació de tot. No sols un espai, com si fos l'apartheid o la reserva índia, no? Que és molt important, ojo, que seria la directa, sinó que un magasin, la constitució del pensament deliberatiu de la societat requereix de distintes postures i, malauradament, no es té una postura de diàleg en general, és la bronca entre les partits, la bronca... El servei públic hauria de facilitar, clar, perquè és una utopia, i seria, i per tant, la global està allà. Però qual és la solució de la global? La Corporació Valenciana estava pagant un informe, en concret el GFK, que és qui ho va fer, sobre la diversitat i pluralitat del mitjà. De qui apareix o no apareix i quant de temps hi ha donat. Des del 2020 no s'ha tornat a fer un estudi. I el Consell Valencià de l'Audiovisual té l'obligació, que ja està funcionant, de fer-ho. I no se fa. Per tant, se fa moltes coses, però qui ho ha dit? Un currant com Albert, que és bestial, que sistematitza el minús que hem dedicat i tal, per això fa falta un control extern que en aquest cas tenim un ente estatutari que és el Consell Valencià de l'Audiovisual. I queda una altra modalitat, que és una modalitat molt avançada, que és la de convenis, que és molt avançada, i que dir que altres mitjans no la tenen, i tenim una modalitat que són els que Radiotelevisió, Radiotelevisió Valencià, el Servei Públic, la Corporació i la Canària, que diu publicitat a risc. Tenim la setmana que ve, el dia 2, un treball, una jornada semblant a esta, sobre producció audiovisual i moviments socials valencians, i el propi responsable de publicitat i marketing de la tele, deia, és que ningú no sabia com s'ha de fer això,
I acabem dient el que diem. Hem estat treballant per a conscienciar, per a demostrar, hi ha molts documents que vol fer una crida per treballar conjuntament tot el món, mitjà i demés, però anem a passar a la denúncia, perquè ja, ja està bé. Ràdio Televisió Sèrie, com dir la repetició, pot ser exemplar i pot ser el primer en tot Espanya, que serà el que ens menjava com a Consell de Ciutadania, de gent, demostrem que som els primers. Me costa, perquè hi va parlar el president del Consell Rector, que és el cap de la Televisió Espanyola, per treballar la qüestió, però així tenim que complir la llei. I hi ha una llei que diu coses que no s'estan complint. I hi ha un òrgan normatiu, que és el Consell de l'Audiovisual, que té que fer. I hi ha una sèrie de temes que tindrem que fer. Per tant, anem a passar a exigir, com toca un moviment social, el dret d'accés, que siga una realitat, perquè tenim moltes normatives ja fetes i costa molt posar-ho. Res més i moltes gràcies. Fem algun comentari, volem fer
La tele lleva viendo un grupo de tercer beso con la tele y no sabían lo que era Fersapin. Fersapin. Pasar de canal, si no saben lo que es. Per tant, estic molt d'acord, no sé qui ho ha dit abans, a la tele, si es posa a la tele, la tele no la veurà ningú de 10 o 15 anys. On està el Pegasus? Si tenim la primera generació de la humanitat que té una emissora en la butxaca, que és el telèfon, el dret d'accés existeix, com a molt, els reticents, per a que siguin mirats els seus continguts. Què volem? Un mitjo, un trosset de la graella? Però quina repercussió és això? Com a molt et dic, si te col·loquen un contingut de 2 minuts des d'un informatiu, potser no veuen 100.000 assistents en aquests moments. Però si posem a les 12 de la nit un programa mitjo, no ho veurem. Reflexionem un poquet també sobre el que és l'accés als mitjans, perquè evidentment tot el món s'està informant, però ja no és la reflexió. Sí, a veure, està clar que mi i la gent jove deserta de lo que és el broadcast, de lo que és la televisió. I a més, si no és el món, tu quan preguntes viatge en major, la nostra edat, ja té un sistema que ve a la carta o ve en diferit el que t'interessa. O sigui, ja no té clar que no té un gent major o un nivell cultural. El que està clar és que un informatiu d'apunt, per molt poca audiència que tinga, són més de 100.000 persones, no sé la xifra exacta. Per tant, canvia molt la qüestió. Però estem treballant en totes les llibres. Us convido al dia 31, fem una jornada, la segona cara, de la gent que està creant una colla de gent que són creadors de continguts digitals en valencià. Hi ha molta gent produint això. Hem fet congressos i jornades de podcast, inclús un congrés de menys en menys en valencià, que la gent al·lucina, però això és el que està pegat a la ciutadania. Ara bé, que la pròpia corporació, per exemple, una de les mesures, dos mesures, i dic això que plantegem en el full de ruta. Una, crear el qui és qui del moviment associatiu al País Valencià. I a més, igual que se trau pasta de turisme, la direcció general de l'Empresa, que serà l'Empresa de Participació, podria posar pasta per poder fer això, perquè, clar, el servei públic i les mitjans que té no té pasta, però això és un tema molt interessant. Imagineu-se el qui és qui, perquè tenim un robot i tenim un servei de documentació que està a tope, però cada vegada que s'entrevista, i és, per exemple, una altra mesura, cada vegada que s'entrevista a una persona o un col·lectiu, al Consell d'Informació de Rodríguez, què és el que vau preguntar el primer? Això com és ara? I en canvi, no s'aprofita, està ahí. Entonces, imagineu-se que la meva associació, així com la coordinadora de l'OMGD, etcètera, tinga accés a la peça que l'han gravat de penjada en la web de la corporació, el qual és el tràfic, el que tot el món està en xerrar, la corporació té el contingut i pot demanar-lo per múltiples canals, no només per el broadcasting, sinó la carta, inclús fins al canal de YouTube o el que sigui que també es té. No podem veure-ho. Voleu parlar els dos? Vamos a Masó, tancaré en el acte després. Ahora no quiero todo, no es que te haga de papillas, pero sí. Nosotros, que aquí estoy pensando en la palabra científica, replicar y cariño de las agendas expertas, van a decidir hacer una especie de bioquip, ¿no? Como un directori de personas de las ciencias sociales de la Ciudad de Valencia, que es poden inscriure ahí, per tant que puguem pensar-se entre ells i també que els mitjans de comunicació es troben. I he de dir que funciona. A punt, a mi m'ha telefonat moltíssimes vegades. El problema és que m'ha telefonat quan estic a la feina i doncs el que no pot donar resposta, per exemple, no? És una de les coses que ha de tenir en compte. Després, una cosa que s'ha plantejat abans, i penso que és molt interessant i en relació al que està plantejant en la reflexió de pregunta, és d'accés, no? A de poder participar, especialment en espais públics. Perquè en espais privats, doncs, jo que sé, i també com que està. Però els espais públics a mi s'han de respectar, a mi ho faré, una sèrie de valors democràtics, que la informació
sobre un meló, és a dir, hi ha molta informació que no se sap, no? Perquè no se sap, a qui no li interessa que se sàpiga. I aleshores, una de les qüestions que jo pensava també, és que pues, mi vull més no anem pares perquè jo parlé aquí un minut, és en el com se participa. Una de les qüestions seria revisar tota la bibliografia de la seva. Si ja s'ha participat en el trimestre o el semestre, ja no l'ha tornat a participar, ah? No? Què passa? O s'han de participar sobre un tema diferents veus, que són contradictoris entre elles, i això se solaria també per a els nacionalismes, els conflictius, o seria un risc per a vosaltres sobre la taula. Jo dos cosillas. Creo romper una lanza por el espacio en los medios de comunicación desde otro punto de vista. Nos da poder a los movimientos sociales. Cuando estamos en los medios de comunicación, los políticos nos escuchan más. Y tenemos poder de negociación. Entonces, eso lo tenemos que tener claro y eso es una, también otra razón para estar ahí. Y luego, la cuestión de que tenemos que ser, con esto de el acceso a todo el mundo y tal, yo creo que hay una responsabilidad por parte de los medios de comunicación y de las redes sociales respecto a los discursos antiderechos y a los discursos de odio. Eso es una línea roja. Eso no lo podemos dejar. Porque, por un lado, los movimientos sociales nos tenemos también que tomar conciencia, rearmar y trabajar de una manera conjunta mucho más eficaz en poner freno a esos discursos. Porque ellos lo están haciendo en las redes sociales y son súper eficaces, activando el miedo respecto a cuando los que intentamos activar la esperanza. Entonces, eso por la parte de los movimientos sociales. Hay muchas reflexiones en ese sentido y mucho trabajo que se está haciendo en términos de narrativas, pero los medios de comunicación tienen una responsabilidad fundamental. Y este juego de enfrentar a la sociedad y dividir no es juego. Esa dialéctica de algunos programas de televisión que hacen más periodismo no es buena. Hay que tener líneas rojas en frenar discursos antiderechos